L'Ajuntament de Roses ha anunciat l'inici de les inscripcions per al casal infantil de Nadal 2024-2025, un espai de lleure dirigit a infants nascuts entre els anys 2012 i 2020. El casal tindrà lloc a l'Escola Narcís Montoriol durant els dies 23, 24, 27, 30 i 31 de desembre del 2024 i 2, 3 i 7 de gener del 2025. L'horari és de 9 del matí a 1 del migdia, amb opció de servei de menjador fins a les 3 de la tarda. Les places disponibles són de 30, cal un mínim de 12 inscrits per la seva realització. La quota de l'activitat és de 53 euros i el servei de menjador per dia de 6,50. Les dates de les inscripcions es faran del 2 al 10 de desembre.